Ei, molt bona, sóc en Marc Sali i bé, el que heu vist abans era l'unboxing del Grip Dove per a Nintendo Switch, és bàsicament aquest producte, i havia gravat també com unes primeres impressions fent-lo servir més que res per mostrar com és, però clar, no m'havia semblat gaire útil gravant les primeres impressions sense entrar en detall de què em penso, no?, del producte. Els primers minuts, bé, crec que és més interessant parlar, fer com un petit anàlisi sobre les primeres, potser la primera setmana d'ús, no?, ara que ja porto uns quants dies, quasi una setmana provant-lo amb diferents jocs i productes, doncs comentar-vos què em penso del mando, del grip, o mando, com li vulgueu dir, Dove. Bé, tots sabem que els Joy-Cons són una cagarruta com un piano de gros, són incòmodes d'agafar, almenys jo que els agafo així amb els dits penjant, doncs quan porto ja una hora de joc, tres quarts una hora, la veritat és que cansa, no? Fa mal aquesta part d'aquí, de la mà, sobretot aquí, comença a cansar bastant. Vaig estar mirant durant molt de temps algun grip. El grip és com un suport que doni més xitxa, bàsicament, al mando, al Joy-Con, per poder-lo agafar millor. En tinc bastants ja, però ningú m'ha resultat completament còmode, no? Perfecte, per així dir-ho. Sí que ajuden, que no em faci tant de mal a la mà, però la veritat és que no són tan còmodes com un voldria, almenys jo. Això, sumem-li que els Joy-Con en si, les palanques, els sticks, no són perfectes, per això Nintendo té diferents problemes legals en aquest aspecte, almenys a Amèrica, a França, em sembla que a Alemanya també estan tenint problemes per denúncies civils. I bé, ja veieu que jo faig servir... ara està bastant brut, però bueno... Vaig canviar les carcasses, els botons i tot. Quan tinc problemes amb els sticks també els canvio. Van perfectes, amb això cap problema, és una miqueta engorro canviar-ho cada 2x3. Cada mig any, me veig mitjo quasi obligat a fer-ho. Però vaja... entre una cosa i l'altra sí que vaig decidir, doncs com ja he vist anteriorment, comprar el producte aquest, el mando, marca Dove. N'he vist a l'Amazon amb altres noms pel mateix preu, més o menys. Sí que aquest m'incluïa també la funda, ho vaig comprar a AliExpress, m'interessava més amb la funda, bon preu, entre cupons i tal. Doncs aquest és el mando. Els sticks, es nota molt la diferència d'un estic amb l'altre. Aquest és el que estem més acostumats, per així dir-ho. Molts mandos d'ordinador fan servir, me sembla que els d'Xbox. L'únic punt negatiu, entre cometes, seria la creueta. La creueta va molt dura, bastant dura. Hi haurà gent que li agradi més, hi haurà gent que li agradi menys. A mi personalment m'és bastant indiferent. Sí que crec que va una miqueta dura, pel meu gust. Com un botó, pràcticament, com un botó dels Joy-Cons. Estic acostumat a que siguin més suaus, però vaja. Els botons, sí, són perfectes, aquests botons són perfectes, el més i el menys també perfectes. La funcionalitat per obrir el menú Home, també, el de les fotos, no són tan tous com els de la Switch, són més o menys com els de més. Cap problema. Els gatells, com es digui en català, també, molt bons, la veritat, aquest és molt tovet. No crec que sigui analògic, però és molt tovet. Per jugar jocs de trets i tal, perfecte. Aquest també fa un bon clic. I pràcticament això és tot, és molt ergonòmic el mando. Molt, molt còmode, és el que fa temps que porto buscant amb els grips. I té també la funció demanant d'uns sticks bons, podem canviar el tamany de l'stick dret,
tenim diferents mides, que ja ho heu vist també a l'unboxing. Tenim un molt petitó, un de tamany mitjà que surt una miqueta cap a fora i un de tamany gros que s'endinsa. El que s'endinsa sembla ser que sigui calcat a... no és ben bé el mateix, però sí que és molt similar a l'esquerra. Normalment sempre farem servir el de tamany mitjà per controlar jocs. Per exemple, el Mario Odyssey, el Mario 64 i tot això, amb el tamany mitjà per controlar la càmera va perfecte. Ja posats, també us ensenyaré com queda la consola. Agafem la consola en si, la tablet, i... la fiquem, anem relliscant. Aquí hi ha un tope, perquè no surti la consola, aquí hi ha un petit tope. Està una miqueta a veure. Apretem el tope. Ja està. Important. Ja heu vist que hi ha un petit USB a baix. Abans, si no ens detecta, jo quan vaig obrir la consola em vaig cagant tot perquè vaig començar a tocar botons i no feia res. Important, anar a opcions a la consola, els mandos, connexió per cable del mando Pro. Ha d'estar activat, important que estigui activat. Això bàsicament permet que la consola detecti mandos via l'USB. Si tenim desactivat, ja podem començar a fer el tonto que no funcionarà res. I bé, doncs pràcticament aquest és el... va perfecte, no tinc cap queixa, ni una. No tinc ni una queixa. A part de que el D-pad és duret, no en tinc ni una. Tots els botons funcionen correctament. Té vibració, també. No sé si hi ha alguna manera de provar-ho ara. Mandos. Vibració dels mandos. Sí. No sé si es sent. Però vibra bastant fort, eh? Sí que si jugueu a algun joc que tingui molta vibració, potser que ho desactiveu amb el joc. Perquè, tela. Tela, jugant a les Smash Bros, que... qualsevol cosa que fas, qualsevol atac vibra. Parlant de Smash Bros, com he dit, això ho podem canviar. Per exemple, en Smash Bros podem ficar a l'estic petitet, és molt fàcil de treure i ficar, s'enganxa molt bé, apretem i podem jugar com si fos això el mando de la GameCube entre moltes cometes. Llavors, per jugar a jocs de trets, òbviament ens aniria molt bé el gros, que té s'endinsa, no? Per controlar la càmera, amb els gatells també, com he dit, van perfecte per aquest tipus de jocs. Podem fer una prova amb el Xenoblade mateix. El Xenoblade, igual, com que és un joc una miqueta més estàndard, amb una càmera normal, es pot ficar en el tamany mitjà. Però ja ho veieu. També podeu carregar la consola amb el cable suelto, l'USB tipus C, si no m'equivoco, ja que aquesta ranura només permet enviar la corrent, no permet fer res més, o sigui que és per carregar la consola. El mando en si no té bateria, agafa directament la bateria de la consola, per això se connecta amb el USB. No he vist que baixi gaire més ràpid la bateria de la Switch amb mando o sense, o sigui que no us preocupeu d'acabar la bateria ràpid. Com veieu, el mando va perfecte, no hi ha cap problema. El drifting no crec que sigui un element gaire comú, veient les palanques aquestes, que semblen molt molt resistents, molt més que està el Joy-Con, òbviament, que no valen res. Tots els botons funcionen, més... el botó menys, en aquest joc no fa res, m'assembla. Però al menys sí, veiem? El botó Home perfecte, podem mantenir premut per anar a aquest menú. Podem fer fotos. Està molt més bé. Una altra cosa a comentar. No podem despertar la consola amb aquest botó. A vegades m'ha funcionat, no sé si hi ha algun mètode que m'estic perdent o alguna cosa per fer-ho, però ara sí,
moltes vegades que ho he provat no funciona, no sé si és que ho han fet amb alguna actualització o algo. Ara l'estic donant, no fa res. A vegades s'obre, a vegades no. No, els creadors diuen que no es pot, o sigui que m'estranya que es pugui. Però vaja, no passa res, tenim el botó de la consola en si, li donem i s'obre igual. L'únic que el que m'estranya és que hi ha vegades que sí que em deixo obrir i vegades que no. Però ja veieu que tot perfecte, podem pujar el volum tot, òbviament. Té giro, o sigui que no sé jo si tinc algun joc ara aquí que m'ho permeti provar, però hi ha giroscopi, o sigui que perfecte. No, no tinc cap joc aquí ara, però bueno. Perquè el giroscopi, si no m'equivoco, està incorporat dins de la pròpia Switch, o sigui que sí, també té giro. Per jocs, rotllo Fortnite, Rock Company, Paladins, Breath of the Wild i coses per l'estil, cap problema, zero. I bàsicament això sí que m'agrada, que tingui vibració, perquè hi ha molts mandos d'aquest estil, com els d'Ori, per exemple, que són molt... prometen ser la versió definitiva per jugar jocs i tot el que vulguis, però hi ha coses com el giroscopi i sobretot que me sorprèn que no tinguin vibració alguna i costen 50 euros, quan aquests me van costar amb funda inclosa uns 32, si no m'equivoco, sí, 32 euros a AliExpress. Sí que tenia cupons i tal, però és que van perfectes. Sí que no, potser no me la jugaria allò a cargar a través d'aquí, veient que hi ha molts casos de docs i tal que briqueixen consoles, no me la jugaria. No crec que passi res, perquè he vist molta gent en foros i a més dient que cap problema, però igualment el D-pad també funciona, ja ara us ensenyo, tot i que fa molt de clic, no sé si ho sentiu, fa molt de clic. Hi haurà gent que li agradi, a mi personalment no gaire, però vaja, és un D-pad. Per exemple, aquest no fa tant de clic, bàsicament perquè és el botó que hi havia, simplement amb una carcassa diferent. Però si voleu comprar un mando per la Switch per jugar de manera portàtil i no voleu uns Joy-Con, si voleu algo que us doni, una miqueta més de suport, personalment jo optaria per una d'aquestes opcions, per l'Ori, aquest mateix, que és més baratet i bastant complet. Sí que no ho podeu ficar al dock, òbviament, perquè és molt més doble, però vaja, per treure-ho és molt senzill. Si voleu ficar la consola a cargar un moment, simplement apreteu des de baix, se deixin el segur que hi ha aquí, talleu, dock, i això ho guardeu i ja està. I si voleu tornar a jugar, doncs simplement torneu a ficar, portem el segur i ja està. Que em podem canviar perfectament això també. O sigui que jo per mi ho veig perfecte, sincerament, ho veig perfecte. No m'esperava que m'agradés tant, Vaig fer la comanda, vaig dir, va, segur que és una tonteria de producte, que, bueno... Però quan ho vaig estar provant els primers dies, vaig dir, hòstia, doncs, és molt millor del que m'esperava, no? Nota que no està fet amb plàstic barat, té pes, té consistència, està ben pensat tot, molt millor que la versió anterior dels mateixos creadors. Hi ha una versió anterior d'aquest grip que surt la consola per dalt així com a penjant, amb els mandos molt menys ergonòmics i falten funcions. Es nota que aquí, amb aquesta nova versió d'actualització, se l'han currat molt més, no? Per exemple, cosetes així, aquí on hi ha la ranura per ficar els cartutxos, hi ha com un petit forat per poder tirar això cap enrere, perquè no faci tope i coses per l'estil, no? Perquè no sigui complicat treure i ficar. La ventilació també, tot pensadet. Hi ha molt d'espai, aquí al darrere. Hi ha espai perquè passi una miqueta la ventilació també. Es veu. Així que, viu perfecte, no? La suor, ja ho diuen, aquest plàstic diferent perquè s'aguanti millor, no rellisqui la mà per molt que suïs,
que jo, com porto jo mitja hora jugant, ja comença a sumar una miqueta. Especialment ara que ens fiquem... Hells i merdes. O sigui que... La veritat és que el recomano bastant. Ho compreu a Amazon o el compreu a... AliExpress com jo. Hi ha diferents venedors, això sí. El recomano bastant. Sí, senyor. Vaig a jugar amb Steve al Minecraft. Vinga. Adéu.